Bon dia! Ahir estava mirant un blog de YouTube i me'n vaig adonar que feia molt que no us gravava un blog jo mateixa, que de vegades penso, Anna, i què aporten els blogs? Què aporta a la gent veure què fas en el teu dia a dia o veure què fas a part de llegir? Però bé, és un tipus de vídeo que a mi sí que m'agrada bastant mirar i també de tant en tant em fa il·lusió fer-vos-en un. Així que avui, dilluns 16 de juny, he decidit començar un blog d'aquesta setmana. Mira, coses. Una que es lleva inspirada... Bueno, és que ahir al vespre estava mirant un blog, avui n'he mirat un altre i dic, mira, ens hi posem. Sí que jo sempre penso, no, que la meva vida no és estètica o no sóc tan creativa fent blogs com altres persones, però també a mesura doncs, d'anar-ne fent i anar practicant proves tècniques noves, coses de muntatges de YouTube diferents i mira, també la manera d'anar millorant, diguéssim. I aquesta setmana també serà bastant diferent perquè per començar avui i demà no treballo i no és perquè tingui vacances o festes, sinó perquè he treballat el cap de setmana, dissabte i diumenge, i per tant tinc descans. Sempre que treballem en cap de setmana, la setmana següent descansem 2 dies, perquè també toca descansar. I aquesta setmana m'ha tocat dilluns i dimarts. I a mi em passa una cosa quan no treballo, que és que tinc com la necessitat de fer algun pla social, algun pla fora de casa, que això és una cosa que m'hauria d'aprendre a gestionar, que no passa res per no tenir cap pla avui per fer, no tenir cap compromís amb ningú, passar el dia jo sola tranquil·lament a casa o fora de casa, ja ho veurem. Però això que quan no tinc cap pla, a vegades m'agafa una d'allò de has de fer alguna cosa, has de quedar amb algú, i dius, a veure, demà ja tinc coses al matí, coses a la tarda, avui també... Jo tinc moltes coses a fer per mi, com la declaració de la renda, per exemple, que encara no l'he fet, i doncs també puc estar a casa tranquil·la fent totes aquestes coses que durant la setmana, com que se'ns menja el temps, acabem deixant aparcades. Avui pot ser un dia de posar una mica d'ordre, que també està bé, però ja veurem. Crec que sí que acabaré anant al cinema al vespre, perquè hi ha una pel·lícula que tinc ganes de veure i aprofitaré. I res, ara esmorzaré, com heu vist m'he preparat unes maduixes amb iogurt, o sigui, les maduixes, la millor fruita del món. M'encanten, aquestes que he comprat són del Baix Llobregat, boníssimes. Jo normalment intento comprar maduixes de Calella, que aquí a prop de casa meva hi ha una botiga que en venen, em fa moltíssima il·lusió. Però això, aquestes són del Baix Llobregat, gustoses, i són molt petites, te les pots menjar com si fossin caramels, m'encanten, o sigui, les maduixes, i amb nata ja ni us ho explico, però per esmorzar així amb iogurt o les maduixes a mi m'encanten, em tornen boja. Però abans de posar-me a esmorzar, començaré els vlogs com he fet sempre i és ensenyant-vos quin llibre estic llegint ara mateix, per posar-vos també una mica al dia. Estic llegint La colònia d'Audrey Magui, aquest llibre de periscopi traduït per Josefina Cavall. Aquest llibre m'està semblant espectacular, m'està encantant, o sigui, boníssim. Ja us en parlaré per aquí en el diari de lectura, però us en faig un petit resum, 4 idees. Aquest llibre ens situa en una illa remota d'Irlanda, on hi ha molt poca població que parla irlandès. Algunes persones de l'illa saben una mica d'anglès, però la majoria doncs, són parlants de l'irlandès. I acompanyem un pintor, en Lloyd, que és un pintor anglès que se'n va a aquesta illa doncs, a poder fer pintures dels penya-segats, paisatges idíl·lics, doncs ell se n'hi va a pintar, però ell només parla anglès. Llavors arriben a aquesta illa i es troben persones que no l'entenen, un nen petit que és bilingüe doncs, que sí que l'entén, però resulta que al cap d'uns dies està ell a l'illa molt tranquil·lament, que la gent l'ha acollit molt bé, el cuiden molt i se sent molt a gust. Arriba una altra persona que és un lingüista francès que el que fa és estudiar l'evolució de la llengua irlandesa, com es passa de generació en generació, com està desapareixent, una mica doncs, estudiar aquesta evolució. Ha estat estudiant durant 5 anys la població d'aquesta illa i mirant cada any doncs, les diferències. I arriba a aquesta illa, es troba que hi ha en Lloyd, aquest angloparlant, i bueno, es genera aquí una situació molt tensa. El lingüista considera que en Lloyd doncs, està interferint en el parlar d'aquestes persones, està participant en l'extinció de l'irlandès, no està fent cap bé en aquesta illa i genera una situació, doncs, que us deia, molt tensa, que estem aquí ara, doncs, que no se suporten, es tiren bastants mocs, es fan bastants comentaris desagradables, cadascú defensant la seva posició, i trobo que és un llibre interessantíssim. Em sembla molt curiós llegir-lo doncs, com a catalanoparlant, em puc sentir molt identificada amb la situació de l'irlandès, quan el lingüista, no, les coses que explica de és que l'anglès, és que l'anglès, és que l'anglès, doncs puc fer el mirall, no, aquí amb el castellà, i em pregunto com una persona que no parla una llengua minoritzada, minoritària, com percep les opinions del lingüista d'aquest llibre, si pensa que és un exagerat. I res, m'està semblant un llibre brutal, també com està narrat, com està explicat, i ja us en parlaré més endavant, però sens dubte m'està agradant moltíssim. Me'l va regalar una amiga l'any passat de manera bastant espontània i estic molt contenta d'estar-lo llegint.
mare meva, mare meva! Bueno, us acabo de gravar l'últim diari de lectures que teniu penjat al canal, que us l'enllaçaré per aquí. Però, ostres, m'ha costat, m'ha costat. Ara feia molt que no gravava. He tingut la sensació que no em sortien les paraules, havia de repetir-ho tot moltes vegades. Vull dir, porto, no us diré 2 hores, però 1 hora i mitja ben bé aquí gravant per un vídeo que després durarà 10 minuts. I a vegades em frustro de pensar, a l'altra gent també li passa, que han de gravar les coses 1000 vegades, o els hi surt tot ja la primera. Vull dir, em passa molt sovint que començo frases i no sé com acabar-les. També noto que parlo molt de pressa i penso, Anna, quin estrès, que la gent que et mira s'acabarà estressant de la velocitat amb la que parles, però és que jo parlo així i ho intento, parlar més a poc, però no em surt. Mare meva, però de veritat, avui ha sigut molt dur, a part que estic suant, perquè ja fa molta calor. Això, tenia la sensació aquesta de dir, no em surten les paraules, no volia dir això, jo volia dir una altra cosa i en fi, un desastre. Que quan tinc els vídeos ja acabats i editats i jo trobo que llueixen prou, però a vegades al moment de gravar no m'agrada. Vull dir, em frustro perquè penso, ostres, no pot ser que estiguis 2 hores per fer això. Però bueno, vull dir que em surt més espontani com ara. Quan he de fer diaris de lectura sempre em passa que també potser hi ha algun llibre que s'ha llegit fa uns mesos, no en recordo ben bé l'argument o no en recordo ben bé coses que quan estic llegint el llibre dic, això ho voldré dir. Quan faig la ressenya al cap de 2 mesos no me'n recordo. També això em passa perquè trigo molt a parlar-vos dels llibres, vull dir, és un problema meu, però res, en fi, em vaig a fer el dinar, que és tardíssim, no tinc res preparat, acabaré dinant avui a les tantes. Però bueno, també tenia ganes de gravar, que ja feia molt ara que no us penjava cap vídeo, vull dir, també ja em venia de gust, però els últims mesos, bueno, no els últims mesos, les últimes setmanes, potser quan jo volia gravar no estava sola a casa, cosa que llavors no m'agrada gravar, no em quadraven els horaris amb la gent, i en fi, però això, que ja està, que us volia expressar aquesta frustració que de vegades em passa, en fi. Bueno, acabo de tornar al gimnàs, feia molt que no hi anava i bueno, típica relació amor-odi, o sigui, m'encanten el gimnàs, he fet body pump, la meva classe preferida, però sé que els pròxims 3 dies quan hagi de pujar i baixar les escales de casa patiré molt, a més no tinc ascensor i és allò que vaig com un ànec, en fi. Soc al balcó, no sé com quedarà l'àudio d'aquest vídeo, però és l'únic lloc del pis on ara mateix hi passa una mica d'aire. A casa meva hi fa molta calor perquè el pis de dalt és al terrat, llavors està tot el dia tocant-hi el sol. I és bastant intens, diguéssim. Res, només passava per aquí un moment bastant breu, per dir-vos bon dia, bàsicament, i perquè he pensat que seria xulo ensenyar-vos els últims llibres que han entrat a casa meva, aquesta frase que a vegades jo me n'enric quan és molt típica de Bookstagram, no? Últims llibres que han entrat, i penso, no? Entren pas sols caminant, o te'ls has comprat, o te'ls han regalat, o els ha enviat alguna editorial, vull dir, es poden dir les coses pel seu nom i no passa res. Llavors jo avui us vinc a ensenyar 4 llibres nous que tinc, 2 me'ls he comprat jo i 2 me'ls han regalat i res, també perquè veieu els llibres que em vaig comprar per Sant Jordi, bàsicament, que per aquí no us els havia ensenyat. Jo des de fa anys, cada any per Sant Jordi em compro 2 llibres, un original en català i una traducció. Fa anys que m'he establert jo mateixa aquesta tradició i crec que és xulo, també perquè si com només un llibre no me'l voldré comprar, és a dir, me'n voldré comprar més d'un, i mira, així també faig aquest tàndem, no?, d'original en català i traducció. Cada any tinc unes quantes opcions pensades, de vegades m'acabo comprant un llibre que no tenia gens pensat. Aquest any sí que ho tenia bastant decidit, però igualment tenia diverses opcions i us ensenyo doncs les que van acabar sent les definitives. La traducció va ser Vull fer-te algunes preguntes, de la Rebecca Mackay, aquest llibre de periscopi traduït per Marc Rubió. Rebecca Mackay és l'autora dels Grans Optimistes, un llibre que jo vaig llegir fa potser un parell d'anys. També bastant gruixut, o sigui, aquesta autora veig que li agrada escriure llibres bastant gruixuts. Aquest llibre em va cridar l'atenció des del principi, Els Grans Optimistes em va agradar bastant, no tant com a altres persones, però aquest llibre em va cridar l'atenció. L'editora sí que em va dir que no tenen res a veure, vull dir que no m'esperi trobar-hi el mateix, cosa que ja em sembla bé. I res, bàsicament pel que en sé, va sobre una noia que és periodista, podcaster, és una mica famoseta, i que torna a l'institut on ella va estudiar d'adolescent, que es veu que hi va haver un crim que va quedar sense resoldre, i diguéssim que investiga una mica això. No és un thriller, o sigui, no és la investigació d'aquest crim, no sé per on aniran els trets, però la veritat és que em crida molt l'atenció, tinc curiositat per llegir-lo. La gent que sé que l'ha llegit doncs m'han dit que els ha agradat molt, que està molt bé, així que pròximament jo crec que caurà.
I l'original en català és un llibre que jo no sabia ni que existia, d'una autora que tampoc sabia que existia, cosa que em sap una mica de greu de dir, a veure, hi ha autores de les que no es parlen mai, però un dia vaig quedar amb una amiga per dinar, li vaig dir que no sabia quin llibre comprar-me d'autoria catalana i em va dir que l'havia llegit feia poc i que li havia agradat molt, me'l va recomanar i mira, tinc ganes doncs, de donar una oportunitat a aquesta autora que sincerament és que no la coneixia i em direu a vosaltres si la coneixeu i és el llibre Primera part de Cèlia Sunyol. És que jo ni idea d'aquesta autora. Em va cridar l'atenció que està basat en part en la vida de l'autora i que va sobre una noia que té tuberculosi i l'envien a Suïssa per curar-se. Que dius, cridar-me atenció a aquest tema, per què? No ho sé, suposo que em genera curiositat. Tots aquests sistemes, tots aquests de sanatoris, no sé, és una cosa que com que ara anem a l'hospital i ja està, no? Però aquella època era una mica diferent i em crida l'atenció i sobretot això, no? De conèixer una autora nova de la qual a mi ningú me n'havia parlat mai. La veritat, entenc que la gent que ha estudiat potser filologia catalana o literatura a la universitat potser sí que els han parlat de més autors i tal, clar, jo vaig fer literatura a l'institut i a la uni una mica, però al fer traducció doncs no vam aprofundir tant i tinc ganes de conèixer aquesta autora. És un llibre de Des i ara, per cert, que no ho he dit, i porta una introducció de Mireia Sopena, que suposo que ens contextualitza una mica l'autora, no sé, ja ho veurem, també tinc moltes ganes de llegir-lo. I el dia de Sant Jordi també va caure un tercer llibre que jo no m'esperava perquè no vam dir que ens regalaríem cap llibre i és un regal que em va regalar la meva compi de pis i és Si una família, d'Alba Dalmau, aquesta novetat d'Angle Editorial que va sortir doncs, poc abans de Sant Jordi, que jo també tenia la meva llista de possibles compres i mira, doncs al final no me'l vaig comprar jo, però em va caure com a regal, em va fer molta il·lusió. Moltes gràcies, Clara, no m'ho esperava gens. I és una autora que, com sabeu, em va agradar molt a Mamorino, que tinc pendent llegir el seu recull de relats El camí dels esbarzers, però que des que vaig saber que sortia un llibre nou d'ella, sabia que tard o d'hora l'acabaria llegint, i aquí el tinc, doncs, no tinc gaire clar de què va, sí que he vist, tipus, que una noia es queda embarassada i cuida el fill, no sé, potser estic ara jo inventant-me una mica, però tipus que es queda embarassada i cuida el fill amb els amics, tipus buscant noves formes de família, diguéssim, crec que qüestiona una mica la institució familiar, no sé ben bé si van per aquí els trets, però ja ho veurem, sí que tinc també moltes ganes de llegir-lo. És una autora que em va agradar molt la seva manera de narrar, el seu punt de vista, a vegades he llegit entrevistes que li han fet i no sé, em cau bé ella també com a persona, per tant, crec que em pot agradar molt. I per últim, un llibre que jo tenia al radar des del dia que va sortir, perquè és que es va publicar, jo diria que el dia abans del meu aniversari, i vaig tenir dubtes en aquell moment de si me l'autoregalava, però mira, al final no ho vaig fer, i fa un parell de setmanes doncs, una amiga em va sorprendre amb aquest llibre, me'l va regalar, em va fer molta il·lusió, totalment inesperat. Aquells regals que dius, això, totalment inesperats, i fan il·lusió de dir aquesta persona ha vist el llibre, ha pensat en mi i me l'ha volgut comprar, sense que fos ni el meu aniversari, ni el meu res, i no sé, aquests petits detalls que fan molta il·lusió, i és el llibre Sempre a la contra i avant, la història de Zo a través de les seves cançons, de Josep Vicent Fratxina, editat per Sembra Llibres. Aquest llibre doncs, sobre, com diu el títol, la història de Zo, un dels grups de la meva vida. Jo diria que des que es van separar, doncs, evidentment em va saber molt de greu. I estic esperant el moment del retrobament, com que hi ha molts grups que quan fa 10 anys o així que ho han deixat, diguéssim, que es retroben i fan una petita gira. Jo ja estic esperant aquest moment, però mentrestant doncs, ens conformarem amb seguir escoltant les seves cançons, els vídeos de YouTube que hi ha al concert que van fer al Palau Sant Jordi, que també tinc pendent de mirar-lo per fer un remember d'aquell dia tan especial, i ara doncs, puc llegir el llibre. Pel que sé, és un llibre doncs, que per la gent a qui ens agrada Zo és molt, molt especial, molt complet. Pots conèixer una mica més doncs, el rerefons del grup, no sé, com en Pancho al moment d'escriure certes cançons, doncs, quin moment polític estaven vivint que ell s'inspirés per escriure segons què, una mica parlar de tot això, com ha sigut sobretot aquesta època d'aquests grups al País Valencià amb la seva situació política que tenen allà tan complicada, no? I que grups com Zo, Obrim Pas i tants d'altres, no? Han fet tant de servei i han anat tan bé per les conviccions de molta gent, per el reforç de la llengua allà al País Valencià. Crec que són grups molt importants i això que tard o d'hora també doncs, el llegiré, em fa molta il·lusió, ja us en parlaré. I res, ara d'aquí una estona he quedat amb una amiga, em menjo aquí el meu iogurt, perquè fins que dinem ja tinc una mica de gana, la veritat, i res, espero que s'hagi sentit bé, perquè per aquí ara està passant un camió netejant o un autobús, hi ha molta soroll a aquest carrer, però sí, està molt fresquet, la veritat. Res, ens veiem d'aquí una estoneta. La Clàudia Rius, la Paula Carrera
Casas, la Rita Roig i l'Ofèlia Carbonell són gent de merda. I tu també. Aquest blog ha estat una mica abandonat un parell de dies. Avui ja som divendres i jo diria que no he gravat res ni dimecres ni ahir dijous, però en fi, he estat fent coses. També pensava, això no té un gran interès per ensenyar per aquí, no? Vull dir, dimecres vaig tenir al matí classe de ganxet i a la tarda vaig anar a treballar. I ahir sí que va ser xulo, que vaig anar a Girona al matí, perquè una amiga meva, bueno, que ha sigut mare fa poc, i vaig anar a passar el matí amb ella i així, però no vaig gravar, la veritat, vaig fer un parell de fotos, si els posaré per aquí, però no vaig gravar. Li vaig dir que si d'això, si teníem una estona, podia explicar-vos què estava llegint, però al final entre una cosa i l'altra ja vaig haver d'agafar el tren per anar a la feina i no hi vam pensar, però bueno, també està bé quan quedes amb algú i estàs xerrant amb aquesta persona i passant l'estona i no pensar, he de fer un vídeo, he de fer un vídeo. En fi, i res, jo ara me n'aniré cap a Calella, que avui treballo, però faré teletreball, perquè demà he quedat al matí a Calella amb les amigues i així ja sóc allà, que jo plego molt tard de treballar, i si no, els horaris i tot, una mica rotllo. I ara estava mirant els meus llibres aquí a casa pendents, perquè em falten unes 60 paginetes per acabar la colònia, i pensava, si sóc a Calella, acabo el llibre, què vull llegir després? I aquell dilema meu de sempre, no?, que de cop miro tots els meus pendents, tots em venen de gust i alhora no m'ha de gust cap, o dius, a veure, ara no sé què triar. I m'he acabat decantant per La fabricanta, de Dolors Monserdà, que si heu visat els vídeos meus ja sabeu que aquest llibre fa temps que em persegueix de el vull llegir, el vull llegir, el vull llegir, i no l'acabo llegint mai, sempre hi ha algun altre llibre que li passa per davant, però aquest cop jo crec que sí, ahir el vaig fullejar una mica i la veritat és que em ve de gust, un llibre de literatura catalana, un llibre així nostrat, la temàtica a més m'interessa, vull dir, jo crec que ja serà el seu moment. A veure si és veritat que acabo la colònia, vull dir jo, sense pressa, però dic, me l'enduc per si de cas, que no em quedi jo sense lectura. I res, tinc moltes ganes d'aquest cap de setmana perquè no treballo, cosa que és interessant, que jo alguns caps de setmana treballo, com el passat, diguéssim, i no treballar sempre ve de gust, la veritat. I d'això, demà he quedat amb les amigues de Calella i diumenge crec que ja estrenaré la temporada de platja, que potser ja toca. O sigui, al maig jo veia gent que ja anava a la platja i pensava, vols dir que realment fa molta calor, però sí que l'aigua està molt freda, perquè la setmana passada vaig posar els peus a l'aigua i està congelada. Vull dir, prendre el sol, entenc que la gent ja ho estigui fent, però banyar-se, Déu-n'hi-do. Però això, diumenge a Calella jo clarament penso estrenar la temporada de platja, em penso banyar, ja era hora. O sigui, a mi m'encanta la platja, m'encanta banyar-me, m'encanta refrescar-me a la platja. L'únic inconvenient per mi és el sol, o sigui, m'agobia molt. Quan porto una estona ja m'agobio, que si posar-te crema, evidentment m'he de posar crema, si no acabo com una gamba, però tot aquest procés del sol i de la calor i de tal, a vegades em fa una mica de mandra, vull dir que a vegades dic, jo sóc més pro piscines, i no és que sigui pro piscines, però a les piscines normalment l'entorn és o de gespa i arbres, és com un entorn més fresc, no? En canvi a la platja, amb la sorra bullint, cap ombra a no sé quants quilòmetres a la rodona, evidentment dels parasols, però no és el mateix. I és un ambient que m'atabala. Però bueno, hi puc anar una mica aviat al matí o a mitja tarda, però a la platja s'hi anirà. Ara em preparo les coses i vaig agafar el tren, a veure si la Renfe ens té alguna aventura preparada avui. Jo espero que no, tinc ganes d'arribar a una hora normal a casa, no trigar 3 hores a anar fins a Calella, que de normal tinc gairebé 1 hora i mitja entre que surto de casa aquí a Barcelona i arribo a Calella, però en fi, mai se sap, amb la Renfe mai se sap. Fa molts dies que no gravo i ja som dimecres 25 de juny, però en fi, he estat uns dies a Calella amb la meva família, bueno, a Sant Joan i tot plegat no he gravat gaire, tampoc he llegit gaire. Sorpresa, encara no he acabat la colònia
jo com em vaig anar a Calella amb la fabricant i tot per si acabava la colònia, no quedar-me sense llibre, tal. Encara no l'he acabat, però em falten literalment 3 pàgines. Ara estava llegint al metro i pensava, l'acabaré, no l'acabaré, he hagut de baixar del metro, encara no l'havia acabat, per tant, ara l'acabaré. Però us volia venir a comentar un dilema que fa mesos que tinc, que amb el tema del ganxet, també tinc ganes de fer-ne un reel a Instagram, però estic pensant com fer-lo d'una manera una mica graciosa, i és que molt sovint tinc ganes de llegir, però també tinc ganes de fer ganxet. I són dues activitats que no es poden fer alhora, perquè per fer ganxet has d'estar mirant què t'aixeixes i per llegir has d'estar llegint. I en fi, que hi ha molts moments que ara he acabat de dinar i d'aquí una hora treballo i ara pensava, llegeixo, faig ganxet? Ara he tornat de classe de ganxet, estem fent un top que l'estic a punt d'acabar i penso que ara em posaria a fer ganxet per acabar-lo ja. Però em falten 3 pàgines per acabar la colònia. I res, dilemes del primer món. Però això, que ara crec que acabaré el llibre, ja que em falten només 3 pàgines, l'acabaré, també tinc ganes de saber ben bé com acaba, i després si tinc temps doncs seguiré amb el top, a veure si l'acabo ben aviat, que m'ha passat amb les últimes peces que hem fet, clar, a classe hi ha uns dies programats per fer cada peça, i jo m'endarrereixo una mica i tinc 2 coses sense acabar, i a veure si el top per fi l'acabo, que avui ja s'ha acabat el curset de ganxet i ja és cosa meva acabar-ho, tinc ganes d'acabar-lo per poder-lo fer servir a l'estiu, evidentment, però això que ara acabaré la colònia, per fi, i no sé quants dies més faré durar aquest blog, crec que no gaires, o sigui, potser ja ho podem donar per tancat, crec que ha quedat una mica caòtic al final, però en fi, que acabo el llibre i demà o així ja us acabo d'actualitzar i fer el tancament, i això. Apa! Several days later. Passo molt breument per aquí per fer el clip de tancament d'aquest blog, que ara l'estava editant ja per penjar-vos, li dic, ostres, Anna, no t'has acomiadat de la teva audiència i s'ha de ser educat en aquesta vida. Vinc a acomiadar d'aquest blog, que com veieu s'ha allargat bastant, fa gairebé un mes que el vaig començar, però en fi, ja coneixeu els meus tempos, que jo faig el que puc i quan puc, i mira, aquestes coses passen, però en fi, que el blog aquí el teniu. Però a dir-vos també que mireu si se m'ha acabat allargant aquest blog, que fa gairebé un mes que el vaig començar, i que en el clip anterior estava acabant de llegir La colònia i estic gairebé a punt d'acabar La fabricanta. Però bé, d'aquest llibre ja us en parlaré en un altre vídeo, només dir-vos que m'està agradant moltíssim, que sí que ara s'acosta al final i és en algunes ressenyes que he llegit així per sobre, perquè jo normalment no llegeixo ressenyes de llibres que voldré llegir, però sí que n'havia llegit que al final potser no acabava de convèncer, que potser era una mica fluix, i bé, ja m'hi estic acostant i ja veurem què em sembla al final. Però bé, ja us en parlaré això en un altre vídeo, que era el vídeo de La colònia, que el vinc aquí a donar per tancat. No sé si es veurà, estic suant, ho tinc aquí tot obert, no corre l'aire, això és un desastre. En fi, per això espero que us hagi agradat el vlog, que us hagi entretingut. Si voleu comentar alguna cosa, ja sabeu que teniu els comentaris oberts. També, si voleu, em podeu dir quins llibres us vau comprar per Sant Jordi o quins llibres us van regalar per Sant Jordi, ja que jo us vaig ensenyar els meus. I res, quin llibre esteu llegint ara mateix, per exemple, el que us vingui de gust. I ens veiem molt, molt aviat en un altre vídeo. Que vagi molt bé. Adeu!